Doncs sí, Boscúria manté l'essència de Meandres, parlem de natura, parlem d'aigua, parlem de sentiments, emocions i ho descriurem com un camí cap al bosc per perdre's una mica i retrobar-se i trobar la comunitat al final. Doncs de moltes maneres, des d'utilitzar la natura com a una projecció del que ens passa a la vida i les nostres necessitats expressives, fins a inventar-nos una llegenda sobre un ocellet o literalment anomenar les bèsties i les plantes que conformen la natura. Moltes mirades diferents. És una pregunta molt difícil perquè som com fills i 10 cançons, totes ens les estimem, però així cançó destacada per mi, la cançó de Bressol és molt especial perquè és per una amiga que li canto a ella i sempre hi penso. I és que cadascuna té la seva cosa, no? Però a mi una que m'agrada molt i que crec que també la vam posar com a última cançó del disc per això, que és perquè em transmet una mena de serenor que m'ajuda molt, és Marees. Sí, aquesta sensació de deixar-se bressolar per les onades i deixar-se anar. Doncs tot sovint vincle com a usuària d'anar-hi cada dia. Tinc la sort de tenir la biblioteca d'especialista en poesia al costat de casa, la Mercè Rodoreda, allà al Baix Guinardó, i llavors cada 2x3 estic allà agafant totes les novetats poètiques. I amb les nenes també els intento fer anar que agafin l'hàbit. Sí, jo també sóc usuari i consumim poesia, literatura, i com a duet ens sembla que el vincle amb les biblioteques ha de donar molt de fruit perquè dona molt de joc, posar música a la poesia i crec que s'ha de posar en valor. Dissabte 27 fem un concert de Boraigua i presentem Boscúria, que és el nostre segon disc. El concert serà a l'aperitiu musical de la Biblioteca Central de Terrassa a les 12 i us convidem a venir a descobrir el nostre univers que ens sembla que us agradarà, segur. Us hi esperem.